Hola, buscadors. Hi ha una frase que es diu, o se sent sovint a dins d'aquest món espiritual, no? És que és una ànima vella. Oi, és un nen que té una ànima molt vella. O és una persona que té l'ànima vella. I la pregunta que m'han fet és això. Hi ha diferències d'edat en les ànimes? No. Vale? No. És una expressió tonta i mal feta, que l'únic que provoca és confusió. Sí, té el seu sentit, però no literal, sinó és una manera de dir que és una persona que és molt sàvia, ha après molt. Però clar, no posi sàvia, si és un nen petit, per exemple, no posi savi, no? Li notes un savoir-faire, una manera de ser, que dius que és molt madur per la seva edat, vale. Però no és una ànima vella. Les ànimes dels sers humans, de les que estem parlant, totes varen néixer en el mateix moment. Varen fer una encarnació, varen baixar i encarnar per primera vegada a l'època de les cavernes, varen començar a ocupar els cossos que hi havien dels simis antropoides, diguem-ne, els neandertals i tots aquests que hi havia en aquell moment, i a partir d'allà hem anat encarnant. Clar que no hi ha dos ànimes iguales en el sentit que uns han tingut unes miques més encarnacions, altres menys, perquè és molt variable això, depèn de les necessitats de cada història, cada vida que s'ha passat, etc. Però és insignificant aquesta diferència. No hi ha ànimes velles i ànimes joves. No. No. A nivell humà, no. Altres races, altres històries no en parlem. Però a nivell humà, t'asseguro que no. Totes són aproximadament igual. Sí que és cert que les personalitats d'aquesta ànima, que va encarnant en diferents personalitats a cada vida, lògicament n'hi ha una, poden aprendre més o menys. Diguem que pot haver-hi una personalitat que sigui molt gandula i diu no, jo aquí no vull aprendre, jo vull passar fent el mínim. I en canvi altres que siguin, sí, jo vull aprendre, no? I és una persona que aprèn molt, avança molt, que en diuen evoluciona molt. Si això passa en una sèrie de vides, es trobarà que el temps, la bellesa, és la mateixa, però sí que hi ha ànimes no, personalitats, cuidado, que són més sàvies, que s'han desenvolupat més, i d'altres que encara estan més en plan garrulo discotequero, per dir alguna cosa, no? Diguem que hi ha gent que encara és una mica brutote neandertal i d'altres que són molt més sofisticats, han après més, són més savis. I estic parlant a nivell evolutiu, no de coneixement de títols. Però sí que és cert que hi ha personalitats, i torno a dir-ho perquè no són les ànimes, les personalitats, que estan més desenvolupades i d'altres menys. Però la personalitat és algo que té en aquesta vida. L'ànima és diferent, és la que va aprofitant això, seria com si diguéssim conductors que han après a conduir molt bé perquè han conduït molt, i d'altres que saben conduir però que no se'ls ha deixat conduir tant o no han pogut conduir tant i per tant no en saben tant. Però simplement és això, els conductors són persones iguales, doncs aquí les ànimes també totes són iguales, no n'hi ha de velles ni de joves. Però sí, personalitats més sàvies, més apreses que d'altres. Però no feu servir l'expressió d'ànima vella, perquè és confús. Es barregen els termes d'ànima i personalitat i llavors la gent en realitat no sap de què està parlant, al contrari. Bé, són costums que es fan i per això s'ha d'entendre. Però hem de ser una mica més precisos. Vinga, si hi ha dubtes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.